Doncs una tarda més, un dimecres més, com és habitual en aquest programa, és moment de saludar la nostra companya, la Norma Vidal. Molt bona tarda, Norma. Hola. Què és aquesta cara? Què és aquesta cosa? És la càmera, és que avui estem emetent per primer cop, i no sabem quants cops més, però en principi és... Per primer i últim cop. Per primer i últim cop, diu la Norma, per YouTube. La gent que vulgui veure aquest programa que estem fent avui per Montcada Ràdio, de Ràdio Metropol, per internet, doncs també ho pot fer en YouTube, així veurà la nostra peculiar manera de fer el nostre programa de ràdio a Montcada, que qui vegi el vídeo a YouTube ja el veurà. Qui vulgui veure ja ho sap, www.catalunyacomunicació.cat. I la Norma que no surt de la seva estupefacció, amics. No, és que és com una mica incòmoda, no? Que t'estiguin gravant mentre estàs aquí parlant. Bé, la gent que treballa a la tele ho fa així. Ja, bueno. En fi. Tu no em pagues, però, per gravar-me, A mi tampoc em paguen. Demanarem drets d'autor. Tu demanes, si per demanar que no quedi. Bueno, Norma, avui ens vens a parlar, em sembla que d'una cosa de música. Doncs sí, avui parlem de Sabadell i de música perquè avui, precisament, Sabadell s'ha convertit en la capital catalana de la música. Ha vingut els triomfitos o alguna així o no? I dale, que no, que encara que s'hagi gravat una part del programa allà no vol dir res. És que jo vinc amb les arrels d'aquestes triomfites, pensa que és dimecres, ahir va haver-hi OT, no sé, ja saps. En fi, per tots aquells que no mireu Operació Triunfo com l'Albert, doncs nosaltres també volem explicar-vos una mica una altra cosa que no té res a veure amb Operació Triunfo, malgrat que doncs, aquesta concentració de corals que venim a explicar-vos avui, perquè parlem de corals, no sé si ho hem dit, doncs s'ha fet l'Albert Riu. Corals infantils, no? Torno a començar perquè l'Albert no em deixa parlar, està com molt nerviós, jo crec que ets la càmera. Hiperactiu, es diu. Doncs bé, parlem de corals perquè s'ha dut a terme la 9ª trobada de corals de tot Catalunya a Sabadell. I llavors s'ha fet una actuació conjunta de 3.000 persones, sí, 3.000 persones. Quina por, ja tu tenés real. I s'ha dut a terme a Fira de Sabadell, precisament on, com l'Albert intentava explicar, tot i que no ha pogut, doncs els triomfitos van gravar una part dels vídeos que van poder veure a Telecinco aquí a Fira de Sabadell. Però quina por, o sigui, 3.000 nanos cantant, i és que m'imagino com els xicos del coro, però en plan allò, una mica, ficaven quina música cantaven, perquè hauria de fer una mica de yuyu. No, han cantat una mica de tot, han cantat cançons d'espets, han cantat l'himne de Catalunya, han cantat cançons populars més conegudes, una mica de tot, i ha estat bastant variat. I força entretingut. A més, és el que destacàvem, no? Que com que hi havia nens de tot arreu, de Girona, de Lleida, de Tarragona, doncs els accents eren diversos i era maco. Molt bé. I em sembla que ha vingut una de les personalitats, diguéssim, del sector més importants. Sí, ha vingut el conseller d'Educació, Ernest Maragall. Conegut com... Tete. El Tete. I bé, això és el que volíem explicar-vos avui a tots els que ens miren pel bitxoquet i als que ens estan escoltant. Els que ens escolten per Montcada Ràdio i els que ens veuen per YouTube. Sí senyor, o per catalunyacomunicació.cat més aviat, sí. Tu, és que jo et veig aquí amb ganes, jo ja t'he vist entrar una mica així amb la història de... No sé, ja, la Norma ha vingut amb això, que qui no ho vegi per la ràdio, és una gorra dels Mossos d'Esquadra, i em sembla que ve una mica amb la intenció de parlar una mica de la nostra ministra de Defensa, la ministra de Defensa d'Espanya, que és la Carme Chacón. Doncs sí, jo estic molt contenta de que... Sí, pentina'm, no? Estic despentinada. Estic molt contenta perquè és una dona, és catalana, és ministra de Defensa, i tot i que sobta una mica sentir-la jo firmes i viva Espanya... No és creïble encara. No és gaire creïble, doncs com que ja ve equipada... És que la Norma té una teoria de per què l'han agafada com a ministra de Defensa. Sí, jo dic que l'han agafat perquè ja porta la bomba. Aquest és l'humor que ens caracteritza, amics, sí. Sí. I res, doncs penso que és un gran pas endavant i un fet històric que una persona així catalana, dona i sigui ministra. I embarassada, o sigui, catalana, dona i embarassada, només falta ser judeo-masònic o alguna així. El que passa que jo trobo que és molt oportú, no? Perquè està de 7 mesos, o sigui... Sí, bueno, diuen que potser s'agafa la baixa el marit, no ella. Així, no sé. Paridaf. En fi, Norma, si no tens res més a dir, ens veiem dimecres que ve, què et sap? Molt bé, doncs fins dimecres sense càmera, això. Sense càmera, ho intentarem. No ens gaire les càmeres. Ja l'heu sentida, no? Li agraden les càmeres? És perquè ens veieu les cares i aquestes coses, però ja prou, I perquè veieu com fem el programa des de casa. Sí. En fi, Norma Vidal, que vagi molt bé. Adéu.